Ens quedem a casa i ens quedem llegint poesia. Ja sabeu que l'escriptura pot ser terapèutica. La poesia pot curar un dolor, un trauma, una ansietat. En aquests moments és un recer, un refugi, un aixopluc. Solsticis, de l'editorial Vincle, és el meu darrer llibre de poesia. I de solsticis us vaig a llegir un poema que en aquests moments que no podem eixir, potser valorem la importància dels nostres peus que ens porten amunt i avall i de les sabates. Es diu Sabates del 36 i va dedicat a Isabel Robles. Que no pesen, que no cansen, que em porten més enllà del camí, que siguen fortes i ràpides, que s'adapten com un guant als meus peus cansats, que s'enfilen alegres amb passos de dansarina, que em transporten per damunt del llot, que trepitgen cels i inferns i que acaben esquinçades però plenes de saviesa. Que siguen del 36. Ja sabeu, ens quedem a casa i ens quedem llegint poesia.